Hola a tots i totes, soc el Fespro i aquí tenim el cofre 2 de... Bola de drac, en català, està en català i en castellà és Dragon Ball Legend i... espera, uy no, este és el 1. En un moment vaig a buscar el cofre 2, a veure, amb això... Vale, ja sé on està. Espereu un moment, enseguida torno. Ahora sí, ja tenim així el cofre 2 de Bola de Drac Legend. Ja sabeu, l'edició totalment que copia tal qual va eixir en Japó, en la Shonen, és a dir, format gran, este paper així un poc com si fos paper de periòdic, però un poquet més grosset, té tots els costes, ara pegarem una ullada. Mireu la caixa està superxula, bueno, ja han fet l'unboxing. Vos deixo per així una targeteta si voleu veure l'anàlisi i l'unboxing del cofre número 1, que ja vam fer ja, i també com és un unboxing de tomos i grapes, pues venia en el número 1 esta làmina i en este número 2, el cofre 2, també m'ha vingut una rete d'estes i també aquesta una altra làmina tan xula. Pues res, a veure la làmina 3 que porta. El cofre ja veieu que és similar a l'anterior, però en els dibuixos propis d'aquesta etapa. Tenim per la part de davant tots els números, tenim la saga del gran torneig de les arts marcials del 23, la saga de l'atac dels guerrers de l'espai, la saga de l'atac dels guerrers de l'espai 2, la saga de Freezer, la saga de Freezer 2 i la saga de Freezer 3. Anem a pegar una ullada, així. Ja anem traient. Este és el primer, el del torneig mundial de les arts marcials, en el qual apareix Satanàs Corpetit Jr. per primera vegada, ningú sap qui és, i també apareix el temible Tao Pai Pai de nou, però... Però tindrà prou força per lluitar contra el temible Tao Pai Pai? Mireu, així un poquet, una altra vegada tenim este paper que és finet, però imita tal qual el de la zona, inclús este és un poc més gruixut. Els pòsters, així tenim dos pòsters. Ni un enfrontament, ja sabeu, de Goku en Tenshinhan també. I este acaba en l'enfrontament de nou entre Satanàs Corpetit Jr. i Son Goku. Tenim després, per altra banda, la saga dels guerrers de l'espai, si teniu la portada. Esta no sé si ho heu vist, però mira, així apareix. Pues la saga dels guerrers de l'espai, quan arriba Raditz. Teniu, com sempre, algunes pàgines en color al principi, com aquestes. Teniu també aquestes publicitats o històries o jocs que eixien en l'època. I després ja els enfrontaments, arriben els guerrers de l'espai, tot el que passa, el Kaito, etc, etc. Molt xulo. Seguim. I ara anem ja a la saga del Freezer, perquè, mireu, la portada del número 9 contra el Vegeta. Algunes pàgines en color, algun pòster, com sempre. Si tenim este, per exemple, veureu que xulo. I després n'hi ha algunes pàgines que en estos tonos de color, té tot de color roig, també. L'enfrontament en Vegeta i acaba en la típica frase de Kappa Namek. I així ja anem cap a Namek, ens trobem al Freezer, mireu la portada que és xula també, contraportada. Tenim al principi i pel mig pòsters i així tenim també com a extras una galeria d'il·lustracions originals. Se titula Memòries de Bola de Drac, saga d'en Freezer 1 i mireu que xules aquestes pàgines. Després també tenim
els enfrontaments amb els esbirros del Freezer. Següent volum, continua la saga del Freezer. Aquí, aquí, con su póster, les pàgines del principi A en color i en aquestes pàgines en color, en la primera, així sí que ja arriben les forces especials. Que així tinc una crítica que fer al traductor perquè no ho traduís tal qual sia en l'anime, en català, quan ho veiem en la tele, perquè li deu ser un nom exacte de les forces especials. Ricom, Morten, pues era força brutal, força infernal, força... Força absoluta! Així mireu que no apareixen els noms tal qual. Força infernal! Força pura! Força animal! Força del mal! Units com cinc dits de la mà! Les forces especials! O això, però no ho han traduït així. I ja comença el combat del Freezer amb les seves transformacions. Veieu que n'hi ha un mosquit per així. Estos mosquits... Continuem, pues tenim així en el tomo 11 el final de les forces especials i també el començament de la batalla en Freezer amb algunes de les seues transformacions. Bueno, pues això és tot. Ara us deixo les portades. Espero que us hagi agradat. Si t'ha agradat, dona-li al like, subscriu-te al canal i deixa un comentari. I ens veiem en els altres unboxings i en el cofre 3 de Bola de Drac Legend. Us espero. Adeu!